Des d'avui fins diumenge, Castelldefels es converteix en la capital europea del kitesurf. Prop d'un centenar d'esportistes participaran en l'última prova del campionat continental. Una bona oportunitat per descobrir aquesta modalitat esportiva que cada cop té més adeptes i en la qual Catalunya és una referència. Amb el kitesurf tenim aquí una taula, que és aquesta, com veieu. L'arnès que es diu, que és com un cinturó que te'l fiques així, amb la barra dirigeixes la cometa, i ara només es tracta d'inflar la cometa i ja podem navegar. És Florian Tritel, 4 vegades campió del món de vela lleugera amb embarcacions de 29er. Des de fa uns mesos ha decidit passar-se al kitesurf. El veu un esport en futur que li aporta noves sensacions. És molt difícil d'explicar. Una vegada ho has provat, és com... és una sensació que mai has tingut a la vida. El fet de tenir un element que t'estira cap al cel, que et dona una potència brutal, i la velocitat és una sensació, jo diria, indescriptible. Avui comença el Campionat d'Europa de kitesurf a la platja de Castelldefels. Els millors competidors ja han començat a desembarcar, com l'alemany Florian Grupper, que viatja sempre amb la seva família en una autocaravana. El kitesurf també és un estil de vida. Yeah, you have different homes and yes, friends around the world and not always at one place. It's a feeling, it's a nice feeling and on the water you forgot all things. La Federació Catalana de Vela ha estat pionera a Europa en la regulació del kitesurf. Ha elaborat una normativa per neutralitzar-ne els perills i que pugui conviure amb els banyistes. La regulació s'ha pres com un referent. No existia regulació sobre el kitesurf ni com s'havien d'organitzar les platges ni els canals de sortida, inclús els marges de seguretat. Els últims anys han proliferat les escoles de kitesurf a tot el litoral de Catalunya, un esport que també està creixent a nivell internacional. L'últim any gairebé desplaça el windsurf en una votació molt ajustada com a esport de competició en els Jocs de Rio 2016. A la tarda els competidors han trobat bon vent per navegar. Només són els primers entrenaments. A partir d'avui fins diumenge comencen les proves. Genís Corman, TV3, Castelldefels. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams and